Seca trasllada la nit de l'empresari a Barcelona per celebrar la seva 20a edició i aconseguir així una major projecció. Serà dilluns 3 de novembre al Palau de Congressos de Catalunya, en un acte on la patronal distingirà l'esforç d'aquelles persones, empreses i institucions que han contribuït al desenvolupament econòmic i social del país. Ens sembla que és més esperançat i, tot i que hi ha evidents fragilitats, sembla que, mica en mica, es va imposant aquest esperit positiu, que és la base sòlida sobre la que començar a construir la recuperació i el creixement econòmic. Des de SECOT han explicat que el trasllat a Barcelona vol significar la consolidació de la nit de l'empresari i aportar una visió potent de regió metropolitana. Ens sembla que és un bon moment per, des dels vallesos, anar a Barcelona a explicar tot el que sumem tots junts. Barcelona com a capital, els vallesos com a gran pol manufacturer i exportador del país. Per tant, des d'una visió de complementarietat territorial, de complementarietat empresarial i econòmica. El període de presentació de candidatures s'allarga aquest any fins al 26 de setembre. La patronal SECOT espera igualar i fins i tot superar les 62 aconseguides en la darrera edició. No serà fins al 14 d'octubre quan el jurat donarà a conèixer la seva deliberació. La 20a nit de l'empresari començarà més d'hora, cap a quarts de 8 del vespre, i substituirà el tradicional sopar per un càtering a peu dret. D'aquesta manera, un cop entregades les distincions, els assistents podran interactuar en un espai de networking. El president de la Generalitat i l'alcalde de Barcelona ja han confirmat la seva assistència. Els usuaris dels ferrocarrils de la Generalitat que han intentat agafar el tren aquest migdia s'han trobat amb el servei afectat a causa d'una vaga. L'aturada estava convocada de 12 del migdia a 4 de la tarda pel sindicat UGT, que denuncia que la direcció no compleix els acords pactats i es nega a negociar. La UGT assegura que l'empresa no comunica els canvis d'horari amb 15 dies d'antelació i que els treballadors sovint fan torns de fins a 10 hores, quan la durada màxima prevista a la jornada és de 8 hores 45 minuts. Tot i que la Generalitat ha establert un 20% dels serveis mínims, aquests no s'han garantit a la línia del Vallès per l'acció dels piquets informatius. A l'inici de l'aturada parcial, a les 12 del migdia, els treballadors dels ferrocarrils s'han concentrat a la plaça Catalunya de Barcelona. Pere Navarro ha deixat de ser primer secretari del PSC aquest diumenge després del Consell Nacional que ha celebrat el partit. L'exalcalde de Terrassa ha formalitzat la dimissió i ha fet la seva darrera intervenció al capdavant del Partit dels Socialistes de Catalunya 2 anys i mig després per fer un balanç de la seva gestió. Navarro, visiblement emocionat en alguns moments del discurs, ha reconegut que el PSC s'ha dividit perquè els matisos han superat el projecte i ha demanat al seu relleu que faci esforços per seguir sumant diversitat i pluralitat. El líder sortint ha recordat que el PSC va ser dissenyat per no haver de triar entre Catalunya i Espanya i ha insistit que reivindica amb més força que mai aquest posicionament. Perquè el PSC ha de tornar a ser l'alternativa de govern, però no a qualsevol preu, oblidant els principis que han guiat sempre la nostra trajectòria. Som un partit imprescindible per Catalunya perquè som un mirall de Catalunya. Ho sabem i ho saben. Per què, si no, creieu que la resta de partits, aquells que ara s'han posat a banda i banda, ens diuen què hem de ser i com hem d'actuar? Ara la porta de la primera secretaria del partit torna a estar oberta després que la principal candidata a assumir aquest càrrec, l'alcaldessa de Santa Coloma de Gramenet, Núria Parlon, finalment hi hagi renunciat per dedicar-se exclusivament a la ciutat. Amb la negativa de Parlon, qui té més números per liderar el partit és el diputat Miquel Iceta, que ha deixat clar que el PSC pot comptar amb ell pel que calgui. El vapor universitari acull des d'aquest mateix dissabte la nova seu del Centre de Normalització Lingüística. Les instal·lacions han estat inaugurades per la directora general de Política Lingüística de la Generalitat, Esther Franquesa, i l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. El nou centre, més modern i adequat a les feines de l'entitat, permetrà oferir un servei a la ciutadania de més qualitat. L'estrena ha coincidit també amb el 25è aniversari del Consorci per la Normalització Lingüística.
A Terrassa, l'any 2013, el centre va realitzar 125 cursos, de manera que es van fer classes a 2.500 alumnes, 1.500 dels quals eren estrangers. A més, s'hi ha d'afegir les 390 parelles de voluntariat per la llengua. Amb aquestes xifres, el català ha adquirit altres quotes de presència. La directora general de Política Lingüística de la Generalitat, Esther Franquesa, ha posat en valor que el 1975 només parlava català el 53% de la població del Principat i en l'actualitat ho fa el 85%. Per a Franquesa, això es deu a dos factors: la voluntat de les persones a aprendre la llengua catalana i haver ofert un model d'èxit escolar. Avui és un gran dia per dir això. Ha estat un èxit i ha fet créixer de manera substancial el coneixement i, per tant, l'ús de la llengua catalana, però no hagués estat suficient perquè moltes persones se'ns han acostat al nostre país sense tenir oportunitat de passar per la nostra escola. I aquest aprenentatge ha estat conduït, sobretot, pel Consorci per la Normalització Lingüística al llarg d'aquests 25 anys. Per la seva banda, l'alcalde Jordi Ballart ha destacat que el català genera un elevat consens social a Catalunya i ha reforçat el compromís de l'Ajuntament de Terrassa amb la normalització lingüística. Al llarg d'aquests 25 anys, Terrassa i Catalunya és evident que han canviat profundament. Això ha comportat que les polítiques de normalització lingüística s'hagin hagut d'adaptar al model educatiu, on hem portat a terme una eficaç i una respectuosa promoció de la llengua catalana, però també a fenòmens socials com les noves migracions, en els quals en els últims 10 o 15 anys han modificat notablement la composició de la nostra societat i el pes dels diferents idiomes majoritaris. El regidor de Cultura i alhora president del Centre de Normalització Lingüística, Amadeu Aguado, ha presentat els nous cursos que es duran a terme a partir del mes d'octubre. Les noves instal·lacions acolliran classes de llenguatge d'especialitat, d'expressió oral o d'expressió escrita, entre d'altres. Els participants en els cursos també han tingut minuts per agrair la tasca del professorat i els voluntaris. Per a millorar una mica més el meu català, perquè a vegades no s'entén res, i com diu la dita, de mica a mica s'ampla la pica, i si m'equivoco torno a començar. L'acte s'ha tancat amb una conferència i recital al poeta català Joan Vinyoli, a càrrec dels Amics de les Arts i Joventuts Musicals de Terrassa. La recentment creada comissió del 14 d'abril ha convocat una concentració aquest dimecres a les 8 del vespre al Raval de Montserrat en contra de la coronació de Felip VI, prevista per dijous. Aquesta comissió, integrada per membres de l'Associació Terrassa per la Tercera República, considera la monarquia una institució obsoleta i arcaica i critica el procediment amb el qual Felip de Borbó es proclamarà rei. Defensen l'autodeterminació dels pobles i demanen un referèndum per triar el model d'estat, o monarquia o república. Ens sembla, per les raons que donem en el manifest, que aquest procés de canvi de cap d'estat seguint regles dinàstiques i no democràtiques s'ha fet absolutament d'esquenes a la ciutadania, a correcuita. Cap de les entitats, partits i sindicats que estem a la comissió ens hi sentim adherits. Al contrari, ho critiquem. I ens sembla que la ciutadania ha de sortir al carrer perquè es noti aquest rebuig d'una part important dels ciutadans i ciutadanes de Terrassa. Per dimecres al vespre i dijous al matí hi ha convocades diverses manifestacions arreu de l'Estat que demanen un cap d'estat escollit democràticament. Per aquest objectiu, diuen els de la comissió 14 d'abril que seguiran treballant després d'aquests primers mesos d'actuacions. No volem un estat monàrquic, ni monàrquic parlamentari. Volem una república. I pensem que aquí és on podem fer una feina important per aquesta finalitat i la comissió està funcionant molt bé. L'Associació Terrassa per la Tercera República, formada per partits i sindicats d'esquerres, confia que la concentració de dimecres, convocada amb més antelació, sigui més multitudinària que la del passat 2 de juny. El Vapor Gran ha acollit aquest cap de setmana la primera fira de la Joguina de Terrassa, una iniciativa impulsada des de l'Associació d'Amics del Vapor Gran amb l'objectiu de dinamitzar el comerç de la zona i alhora acostar productes adreçats als més petits. Les joguines han estat les autèntiques protagonistes d'una jornada que ha nascut per instaurar-se i consolidar-se i ser una cita anual a la ciutat. La idea de que es fa a altres llocs i té força èxit, i aquí a Terrassa no, mai hem entès perquè no s'havia instaurat.
decidit doncs, promoure-ho. Llavors hem començat aquest any, els primers anys són els més complicats i esperem doncs, que, doncs, que sigui, tingui impacte i puguem anar més. Durant tot el cap de setmana, molts terrassencs s'han acostat per provar i comprar algunes joguines. I és que en les diverses parades s'han pogut adquirir productes especials que no se solen trobar habitualment a les botigues. Aquí tenim des de joguines de Playmobil, tenim joguines de Lego, joguines de col·lecció de les dues cases, antigues, de noves, d'altres que venen d'altres països que estaran disponibles més endavant. Hi ha joguines antigues també, la col·lecció de Star Wars. I una miqueta de tot que no es sol veure a les jugueteries tradicionals. La Fira de la Joguina de Terrassa ja pensa en una nova edició de cara a l'any que ve. Marta Montpar ha viscut aquest divendres el seu últim partit a sobre d'uns patins i amb un estic a la mà. La capitana de l'Esfèric ha rebut un homenatge dels seus en un triangular disputat al pavelló de la Maurina i en el qual ha participat la primera plantilla femenina de l'Esfèric, l'equip minifemení que es va proclamar campió de Catalunya el 2012 i un altre format per amigues de Montpar. Ha estat una jornada on el resultat ha estat el de menys. Era qüestió de passar-s'ho bé al costat d'una jugadora que ha aportat caràcter, ambició i esperit guanyador en les quatre temporades que ha passat a l'Esfèric. La Marta jo crec que ha portat la part... l'èlit. O sigui, ella, l'Esfèric, sempre ha sigut un club humil, que en el moment que va venir la Marta va portar la part d'èlit, la part professional, no? El primer tast a nivell d'hoquei lliga, el primer tast a nivell d'intentar lluitar per títols, d'intentar tenir l'ambició aquesta, i jo crec que la Marta ha portat això a l'Esfèric, no? L'Esfèric li ha d'agrair molt aquest pas perquè ella hi ha portat aquest caràcter d'ambició, no? I la trobarem molt a faltar, evidentment, perquè és una peça clau que quan en qualsevol moment que hem necessitat, ella ha sigut qui ens ha donat el toc d'atenció i sempre ha tingut ganes, sempre ens ha motivat i ha fet que potser estiguem on estem i que tinguem ganes de venir a entrenar i de venir a jugar als partits. Marta deixa l'hoquei patins amb 24 anys, després de 18 competint, i fent-ho al més alt nivell, tant als clubs per on ha passat com a la selecció catalana i espanyola. És hora de nous reptes, tot i que mantindrà la seva vinculació amb l'hoquei i amb l'Esfèric des de la vessant d'entrenadora. Sí, a veure, personalment jo començaré a fer un altre esport, intentaré fer algunes curses de muntanya. Soc molt competitiva, per tant intentaré entrenar com està entrenant ara. I fora de pista seguiré fent d'entrenadora, si aquí volen estaré col·laborant aquí amb el club i sobretot això, ensenyar als nens que tot el que jo he après en transmetre-li als més petits. Ja em toca deixar-ho, que haig de deixar pas a les petites, que jo segueixo tenint molta il·lusió, però potser les que venen a baix tenen més i necessitava una mica d'un final d'etapa. Aquest diumenge, Miguel Ángel Álvarez Tenorio ha viscut un partit molt especial. Era l'homenatge d'amics i companys de professió a una persona que ho ha donat tot als terrenys de joc i que ha estat un referent dins del vestuari. L'Olímpic, la que ha estat sempre a casa seva, ha pogut veure de nou l'agarenc defensant una porteria. Aquest cop la de l'equip format per jugadors de l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca, que s'enfrontava a un altre integrat per amics i companys de Miguel Ángel al llarg de la seva trajectòria esportiva. Al minut 13, el seu dorsal, s'ha aturat el partit. El porter s'ha fos en una abraçada amb el seu pare, que li ha donat una samarreta personalitzada. Era la primera d'una llarga llista de sorpreses. El descans ha rebut més reconeixements. Una placa commemorativa de l'Associació de Clubs i també del Camp Boada, un dels clubs on ha jugat. Del Terrassa Futbol Club, on ha estat 10 anys en el primer equip, una samarreta firmada per tota la plantilla. I també un record de les penyes Orgullo Egarense i La Paca, entre altres obsequis. En el segon temps, Miguel Ángel ha substituït Ortega i ha jugat en l'equip dels seus amics. Li han marcat, però també ha fet gols, com aquest des del punt de penal. En el darrer tram del partit han sortit al camp els seus antics companys del Camp Boada, que portaven una samarreta dedicada i amb els quals ha compartit uns minuts. Tothom destaca la professionalitat i personalitat de Miguel Ángel. Una persona que la quiero muchísimo. La continuidad, la regularidad que ha tenido, la pasión que tiene por el fútbol, o que tenemos por el fútbol, y luego, a pesar de lo bueno y lo malo que ha tenido, siempre ha estado ahí. Entonces la constancia siempre tiene su premio. Cuando se hace a alguien un homenaje es porque realmente tiene mucha gente querida detrás y dentro de su carrera deportiva pues ha sembrado y ahora está recogiendo pues todo lo que ha hecho, ¿no? Un día para recordar siempre, me siento
me siento muy orgulloso y muy satisfecho de cómo ha ido mi etapa como jugador. Sin duda me quedaría con lo que he disfrutado en el fútbol. Es una persona que tiene suerte de vivir de fútbol, ¿eh? A lo mejor no los niveles de primera división, pero me encuentro un privilegiado a día de hoy de cómo me ha ido mi carrera deportiva. El moment més emotiu ha arribat al final, quan els dos equips li han fet el passadís i per ell han passat la seva dona, Bea, i la seva filla, Clàudia, vestida de portera. Una foto de família ha posat el punt final a la vetllada.